demandes i totes tres van vinculades a relació a l'habitatge. Demanaríem a aquest govern que apliqui l'article 7 de la llei 24/2015, que és la llei de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, que contempla la cessió obligatòria d'habitatges com un dels mitjans adequats per garantir la funció social de la propietat i augmentar el parc d'habitatges per a polítiques socials que falta ens fa a Cardedeu. La segona demanda és: tenim present que tothom té dret a un habitatge digne i que una pensió no és un habitatge digne i que quan hi ha infants es mereixen un bon tracte. I això no ho dic jo, això ho diuen les lleis d'infància. El que demanem és que mentre hi hagi habitacions lliures a la casa Teresa Oller s'omplin amb famílies en situació d'exclusió residencial. I en el cas que estiguin plenes i s'ofereixen altres alternatives habitacionals, demanem que aquestes famílies puguin fer servir espais comunitaris com per exemple la cuina de la casa Teresa Oller, perquè quan una família va a una pensió no pot cuinar, per oferir uns àpats calents a aquestes famílies amb infants. I la tercera demanda és: sabem que malauradament a Cardedeu, com a la resta de Catalunya, hi ha moltes dificultats per tenir un pis de lloguer i que també sabem que hi ha racisme immobiliari. A Cardedeu també. Per tant, demanem a aquest govern que pugui fer de mediació entre la propietat o les immobiliàries per poder accedir a les famílies en situació de vulnerabilitat a un contracte de lloguer. Perquè quan les famílies intenten accedir, moltes vegades, depèn com es diguin aquestes famílies, tiren enrere la proposta de contracte de lloguer. Gràcies.